acabarà sabent-se. Tot acabarà sabent-se. I tot acabarà sabent-se, ja ho vam dir, o per les bones o per les males. Per les bones han donat una documentació determinada i s'han negat a donar una altra. La donaran. Per les bones o per les males. Perquè també està la Diputació plena de funcionaris honestos que estan farts d'haver viscut en aquest sistema de corrupció i que, per tant, passen informació. Conseqüència d'això, més val que l'actual president i l'actual majoria de la Diputació donin les dades per les bones, perquè si no s'hi trobaran amb aquestes dades públicament explicades per les males. I sigui, quants decrets va signar cada president de la Diputació, dels quatre que hi ha hagut, quants en total com a conseqüència són els motxillers, quina és la quantitat que ha rebut cadascun dels motxillers i quina és la quantitat global que la Diputació ha pagat com a conseqüència d'aquest sistema, que el que és més rellevant, i ara ho veuran vostès a la nota de premsa, és que, és que la pròpia Diputació ja ara reconeix que era il·legal, que era contrari a dret, que és nul de ple dret, perquè ho va dictar un òrgan manifest incompetent, com és el president de la Diputació, segons diu la pròpia Diputació, per una banda. I per l'altra, un dels beneficiaris o dos dels beneficiaris, segons sembla, insisteixo, perquè ens han negat donar-nos els documents, per tant no tenim la prova d'això, però segons sembla, alguns d'ells eren José Zaragoza i Antoni Bolaño. I, per tant, nosaltres continuarem. Hem convocat una manifestació el divendres proper, el dia 11, a les 7 de la tarda, al davant de la Diputació, amb el lema "Corrupció no, volem saber". Perquè arribarem fins al final, fins a saber en aquest sistema ja reconegut com a il·legal. I després fer molt d'enrenou perquè diuen que no se'ls dona tota la informació que legalment se'ls ha donat, tota aquella que tenen dret i que nosaltres els hi podem donar. El que no podem fer és donar una informació que la llei no ens permet donar, més que res perquè les persones involucrades es podrien dirigir contra la mateixa Diputació per divulgar una informació personal que no tenim dret nosaltres a divulgar. I per tant, insisteixo, i si el senyor López Tena i el senyor Oriol Beltrán ho veuen tan clar que és un tema penal, escolti, doncs no esperin més que ho portin a la Fiscalia d'una vegada i que no mereixin tant la partiu, a més que l'únic que els interessi és sortir els